Hola, bon dia. Aquí, en aquest vídeo, us explicaré com funcionarà en principi l'assignatura. Dic en principi perquè ja sabeu que estem en escenari de Covid i tenim Bueno, les coses poden evolucionar cap a un sentit o cap a un altre. No? En principi estem a l'escenari B, com ja sabeu, degut al Covid, és un escenari de semipresencialitat. Què vol dir això? Això vol dir que vosaltres, avui estem dia 18 de setembre de 2020, i això vol dir que vosaltres, el subgrup A, que avui ens veurem, aquesta setmana us toca venir dilluns, dimecres i divendres, avui és divendres, i la pròxima setmana vindreu dimarts i dijous. I dilluns, dimecres i divendres de la pròxima setmana vindrà el subgrup B. Això és l'escenari B, que cada setmana ve la meitat d'un grup dilluns, dimecres i divendres i l'altra meitat ve dimarts i dijous, i la següent setmana s'intercanvien els papers. Els que venien dimarts i dijous venen dilluns, dimecres i divendres, i al revés. Emplearem Classroom, la plataforma Classroom. Per tant, avui intentarem que tothom tingui accés a Classroom. Jo ja us he convidat, ens assegurarem que tothom hi estigui posat dintre. Després també us he de dir que jo emplearé la metodologia Flipped Classroom. Segurament no sabeu què és això, jo us ho explicaré al següent vídeo, però perquè us faceu una idea, és una metodologia que permet que, malgrat esteu a casa, pugueu seguir totes les explicacions que jo faci. Jo faré una vegada les explicacions en vídeo, vosaltres els divendres sigueu o no sigueu a l'institut, de 12 a 14 hores tindreu les tasques posades al Classroom que haureu de fer. Estigueu o no estigueu a l'institut de la meva assignatura, perquè nosaltres tenim la matèria, l'horari de la matèria és divendres, 2 hores seguides de 12 a 14 hores. I aquestes tasques que haureu de fer, bàsicament, seran mirar els vídeos, com a mínim, i potser fer una tasca associada al vídeo. Bé, criteris, de totes maneres hi ha un vídeo més endavant que explica com és la metodologia Flipped Classroom. Anem a veure. Després, criteris de qualificació. De moment no els tenim ara mateix. No els tenim perquè no sabem molt bé quin escenari hi haurà, si això evolucionarà amb el temps o no, i no ens hem atrevit encara, de moment encara estem mirant aviam quina és la millor opció per posar els criteris de qualificació. I estan per cents. Bé, una altra cosa que us puc dir és que els projectes es faran projectes en principi, pensem fer projectes, la tecnologia és una cosa bastant natural fer projectes, però en principi seran individual i com a mínim una part del projecte l'haureu de fer a casa, perquè clar, no podeu intercanviar material, per tant tot el que són eines i tot això al taller està en principi vedat d'anar al taller per fer tasques i compartir eines i tot això. Per tant, en principi no farem projectes a l'institut, sinó que els haureu de fer a casa. Els blocs de la primera avaluació en principi seran el procés tecnològic, representació d'objectes, i això ho farem normalment en FreeCAD, una eina de disseny en 3 dimensions, ja us explicaré si no l'heu vist l'any passat, l'haureu d'instal·lar als vostres ordinadors, i a la primera avaluació, en principi, pensem fer un projecte. Després de classe presencialment, parlarem de l'aplicació Radar Covid, que explicarem avui com funciona, i penjaré el vídeo una miqueta més endavant perquè la gent que no hi sou pugueu mirar aquesta presentació i el que m'agradaria que féssiu amb aquesta aplicació i com funciona. Vinga, i això és tot. Moltes gràcies.